dia a dia de l'alcalde alguns dies és molt estressant. Jo soc professor de secundària, per tant, la meva jornada laboral és pel matí i després pràcticament tota la vesprada i dies així prou tardes de l'Ajuntament. Per tant, és alguns dies bastant estressant, molt intensa, però això no vol dir que sigui enriquidor i que treballar per Benifairó, a mi un ampli d'orgull i l'altre crec que és de les que s'ha de fer. Aquesta legislatura, grans projectes no s'han dut a terme en el sentit de fer grans obres, encara que hi ha una planificació que vam començar ja, que és la construcció del nou cementeri. A l'entrar a la legislatura ens van comunicar que no teníem nínxols per un any. Van trobar un racó dins del cementeri que era on guardaven les eines la gent de la brigada i allí van poder fer uns quants nínxols per aguantar 3-4 anys i va començar a tota la tasca d'entrar d'aconseguir els terrenys que no es tenien. Després hem fet molt de manteniment, hem fet obres en l'Hospital Romero, que és un edifici de reclamació local, on està situada l'escola infantil, és un edifici magnífic. Estava prou bé, en bones condicions, però sí, necessitava un poc d'obra, pintar, netejar, tot el tema de les teules, la marquesina, etc. I s'ha fet i s'ha realitzat, s'ha quedat preciós. Després a l'escola m'he invertit molt, el pati de l'escola estava d'un temps, les plaques de formigó estaven alçades, estava molt malament i m'ha gastat, en total, ens hem gastat en l'escola uns voltant d'uns 70.000 euros en aquesta legislatura. S'ha fet molta inversió en camins, és un poble d'Horta, molt de camp de taronger i hi havia molts camins contínuament que no estaven bé i hem invertit molt i anem a continuar invertint en els camins. En pas d'un compromís per l'alcaldia i l'equip de govern en general, crec que servir sobretot per a un canvi de mentalitat de com governar. Per exemple, la reforma de la plaça del Pi es va fer mitjançant un procés de participació. Decidir que la plaça Major, on sigui l'Ajuntament, que fora peatonal o no, es va fer també un procés de participació. La plaça del País Valencià, que anem a començar les obres en un mes i mig, també s'ha fet en un procés de participació, on la gent ha decidit com fer les coses. Les inversions que hem fet durant aquesta legislatura, la majoria d'elles les vam fer a partir d'una enquesta que la vam fer al principi de la legislatura. Per tant, nosaltres que creiem en la participació i intentem fer-ho efectiu i sobretot entendre que nosaltres estem ací per als ciutadans.